en cap moment hem vist cap persona d'aquestes que estan sortint, que les critiquen, que digui és que a mi també m'han retallat el sou. O sigui, llavors el més fàcil és retallar-ho a les persones que són, diríem, els més dèbils. Que el senyor continuarà vivint exactament igual. Si nosaltres, els pensionistes, ens congelen antigament la havies nostra de sortir pensió... de viatge amb un feix de bitllets a la butxaca. I és que després van començar a sortir. No va ser directament, no la tarda. Va haver-hi solucions. No anunciar nunca, no tocaremos los temas sociales y ser lo primero que se toca. Y sintiéndolo mucho en el alma de que qualitat, molt bona qualitat, que aleshores doncs, és comparable amb les millors marques, però que es fa ja un estalvi considerable. I això doncs, ja no és a casa nostra, sinó... Parlant de consultes, Claro, es un precio por la consulta. Per exemple, us explico, el que està estudiant, no hi ha res fet, el Ministeri de Sanitat. Un día, una anécdota, en el Instituto Balmes hay dos escaleras, una que sube por la derecha y otra a la izquierda. En el medio había un cuadro de un señor que no... Poques vegades se n'ha parlat. Jo fa 6 anys que estic jubilat i els medicaments, els que per sort o per desgràcia els pocs que prenc, doncs quan vaig a la farmàcia pago